Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia d'espre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Bon dia, em dic Àngel López García, secretari de la Fundació Blasco Ibáñez. Vaig néixer l'11 de gener del 55 i en aquest moment estic jubilat, encara que tota la meva vida ha sigut, quasi tota, he sigut funcionari de l'Ajuntament de Burjassot i bàsicament arxiver i bibliotecari de l'Ajuntament. Molt bé, Àngel, moltes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Com molt bé has dit, bibliotecari, arxiver, també has estat al capdavant de la Casa de la Cultura. Anem a parlar d'això perquè és el que ens servirà per a un poc de fil conductor de tota l'entrevista. Tu series un dels primers bibliotecaris, el primer bibliotecari de Burjassot no, però sí que un dels primers bibliotecaris en el sentit modern del terme, perquè, clar, és diguem, la teva generació la que se troba les coses pràcticament de majoqueta. Exacte. Nosaltres, una cosa d'aquestes curioses, ara en aquest moment tampoc seria tan extraordinari, nosaltres arribarem a la biblioteca justament perquè érem una associació juvenil. En aquell moment la biblioteca de Burjassot pràcticament agonitzava, és a dir, era de les primeres biblioteques públiques municipals que se va crear després de la Guerra Civil, en fondos precisament de les requises que havia fet durant la Guerra Civil, i els anys 50 se va ficar en marxa per una persona de Burjassot que va impulsar el tema. Se va ficar en marxa una biblioteca, ja dic, quan nosaltres arribem als anys 70, vora del 75 aproximadament, la biblioteca estava pràcticament ja finiquitada, allò era ja un mort vivent, i se va emprendre entre un grup de joves la tasca de reviscolar-la i ficar-la en marxa. Com sempre passa en aquests casos, pues dels 5 o 6 que es començaren, pues al final se quedarem dos, el meu germà i jo, i aconseguirem en aquell moment, les diputacions depenien de la... les biblioteques depenien de la Diputació, van aconseguir que no la tancaren i ficar-la en marxa. A partir d'aquest moment es començava una tasca molta paciència d'intentar mentalitzar els polítics de torn, lògicament que la biblioteca era una cosa important i que hi havia que donar-li importància i ficar-la en marxa. A partir d'aquest moment, pues això, és tota la història d'anys i anys i anys d'intentar donar-li importància i que finalment aconseguirem que per fi fora un dels serveis fonamentals de l'àmbit cultural de Burjassot. A mi m'han definit aquella primera biblioteca bàsicament com una casa o una habitació, no està molt clar el que era, plena de llibres, sense ordre. Ni... Sí, allò era una cosa molt curiosa. Justament l'edifici que se va gastar en primera ocasió com a biblioteca, té curiositat perquè després tornarem al tema, era precisament una segona residència, una casa familiar que havia construït el pare de Blasco Ibáñez, el pare Gaspar, va construir-la a finals del Dèneu, quan Blasco tenia pràcticament 13 anys, com a segona residència. Estava situada en les afores del poble, ara justament està en ple centre, i ja dic, en aquest edifici, que en aquell moment era de l'Ajuntament i que ja no tenia pràcticament utilitat, pues se va ficar la biblioteca pública. Era una casa, eren tres habitacions, me'n recordo perfectament bé, els pisos eren de fusta, les prestatgeries eren de fusta, tot estava ple de llibre, ja dic, la immensa majoria provenien de requises de la Guerra Civil, hi havia coses molt interessants, de les biblioteques que havien requisat als desafectos al règim, i lògicament, pues, bueno, en això es començarem, una cosa molt, molt curiosa, com a anècdota a dir que la primera compra que jo vaig fer, justament, jo teòricament cobrava una xicoteta quantitat per fer les gestions allà a la biblioteca, encara no plantia ni res,
I el primers diners que vaig guanyar, que eren 2 duros, vamos, els vaig invertir en comprar extintors, perquè en tot allò que era un asqua viva no n'hi havia ni un mal extintor. O sigui, aquesta és l'anècdota primera, vamos. I aquesta casa, si no m'equivoque, és la que anteriorment havia sigut Casino Republicà, també seu del Pura, pot ser? Exacte, clar, era la casa dels Blasco, que va ser seu. De fet, encara en l'última reforma que es va fer, que se va ficar una placa commemorativa davant això de l'alcalde de l'època recent, diguem que, no, que havia rebuixclat allò, darrere està encara el cartell original del Pura. És una cosa molt curiosa, està allà amagat, però bueno, continua estant allí. Però es pot veure i tot? No, no, en aquest moment hi ha una placa d'això de... Jo com a alcalde he inaugurat este edifici 20 anys, bueno, 20 anys, 50 anys més tard. Molt bé. És curiós, no? És curiós aquesta història, perquè és un poc el que has dit, no? Al final, Blasco sempre està allà. Sí. Blasco, a veure, justament fa un parell d'anys vàrem escriure entre un grup d'investigadors de la història de Burjassot, que fem més o menys un llibre a l'any, vàrem fer un llibre precisament de la vinculació entre Blasco i Burjassot. En el 2017 vàrem fer un any Blasco a nivell de Comunitat Valenciana, a més, i entonces es començaren pues, plantejant-nos fer un cataloguet d'unes quantes pàgines, un poquet en la vinculació, i acabar en un llibre de vora 300 pàgines, perquè, bueno, i tinguem que deixar un munt d'informació pendent, perquè és que realment la vinculació entre Blasco i Burjassot era tremenda, home, des de pràcticament la seva joventut, ja dic, en 13 anys ell arriba allí, després les vivències que té en aquesta casa les reflexa en la primera novel·la seua d'àmbit valencià, que és Arroz i Tartana, després continua una vinculació política perquè realment els republicans de Burjassot eren una força molt important, i realment ja dic, quan ell complís 50 anys li dic en el carrer major de Burjassot li dic en Blasco Ibáñez, després ja en plena guerra civil li fan una estàtua, que és la primera estàtua que li fan a Blasco així en València, és dir, la vinculació és molt extensa. I ja està tu, que crec que m'ho has explicat. La tiren a terra, només acaba la guerra, sí, que durant uns res, i després acaba, no sé on, l'estàtua ara. Bueno, a veure, en principi, l'estàtua, el projecte es comença en els anys 30, ja mort Blasco, inclús està en el primer projecte, està també implicat Marià Benlliure, que és el que se suposa que anava a fer el monument, i al final no el va fer. Per una sèrie de circumstàncies, bàsicament, per això està ja pràcticament la Guerra Civil damunt, al final, a banda de ser que volia fer per subscripció pública, o sigui que al final realment s'inaugura pràcticament en el 38, ja pràcticament acabada la guerra, se fa un acte d'inauguració i en el 39 el primer que es fa és obligar als republicans de Burjassot, alguns d'ells, a martellar, a trencar-li el cap i les mans de l'estàtua. Com era un bloc de marbre de Carrara prou important, el que es fa és, després, derribar-lo del seu pedestal i el tiren en una escombrera que n'hi havia al costat del trinquet. D'allí, molts anys després, un marmolista de Patrais, resulta que no sé com se fa en la peça esta, se la porta al seu taller, però com era tan gran, no pot tallar-la en condicions i la deixa ahí. Els anys 80, quan torna la democràcia als ajuntaments, un dels regidors que n'hi ha, que havia sigut el seu pare i havia sigut també regidor quan el temps de la República, té memòria d'on estava això, es comença a investigar i finalment, més mal que bé, però bueno, finalment el propietari del bloc de marbre el cedeix a l'Ajuntament i en això se refà, se reconstruïix i se torna a ficar pràcticament en la mateixa localització, un poquet desplaçada de com estava en principi, però en la mateixa localització. Té també la seva història. No, és que és fascinant, no? I de fet que siga la mateixa estàtua, o sigui que d'alguna manera, òbviament s'haurà tingut que... Perquè si l'han destruït la cara al marbre, no... Exacte, o sigui, realment, ja dic, el que se va tindre que reconstruir va ser el cap, que se va fer com a base una escultura, un busto que ja havia fet Victorino, que estava en la casa familiar, perquè també un dels fills de Blasco, Mario,
també s'afinca en Burjassot, viu allí i falta allí. Entonces, en sa casa n'hi havia com un pedestal en una estàtua de Blasco, un busto de Blasco, que realment era el puesto on tots els republicans anaven anualment a festejar, a commemorar la data de la mort de Blasco. Entonces, realment, ja dic, en esa busto com a referència se reconstruïs el cap i les mans i els llibres també se reconstruïsen i d'alguna forma sempre diguem que és curiós que trencaren precisament els elements fonamentals de Blasco, el cap per suposat, les mans en les que escrivia les novel·les i precisament les novel·les que tenia l'estàtua. O sigui, que és una cosa prou curiosa. Anem a continuar en la repassada cronològica. Molt bé. La primera biblioteca era, tu has dit, o sigui, una sèrie de col·lecció de llibres que damunt eren furtats per aquelles autoritats, i d'això al final, diguem, a poc el que s'acaba construint en Burjassot és, pues, això, una biblioteca nova, una casa de la cultura, etc. Sí, n'hi ha diversos projectes intermitjos. Nosaltres sempre teníem la enrònia de, lògicament, dotar a Burjassot, que ja una població en vora 30.000 habitants en aquell moment, d'una biblioteca en condicions, però bueno, no sempre la sensibilitat política anava en el tema. Tinguem una sort, i és que en cert moment resulta que quan se fan les transferències a la Generalitat Valenciana n'hi havia un edifici que havia sigut escola de capatassos agrícoles, que li diuen la granja, que era una granja escola, i tenien diguem, la capçalera era un edifici molt gran, que era residència dels comtes de Trigona, i que li la cedixen a l'Ajuntament. Això i tot el camp que n'hi havia darrere, i llavors arriba a la conclusió que el camp se transformaria en un jardí públic, el més gran que té Burjassot, que és el jardí de la granja, i la capçalera no se sabia molt bé què fer en allò, perquè era un edifici molt gran. En principi se barallava el tema de fer allà una residència per a la tercera edat, bueno, residència, un centre social per a la tercera edat. I jo, xicament, pues, ahí vaig entrar jo en aquell moment, vaig tindre sort de que en aquell moment pues, encara me tenien cert reconeixement, cert prestigi, i jo vaig plantejar que no, que el que podíem fer era perfectament bé, diguem, deixar un espai, que a banda n'hi havia un altre edifici al costat, deixar-ho com a centre per a la tercera edat, però construir ahí una casa de cultura. Estem parlant dels anys... en el 80 es comença el projecte, realment hasta el 89 va ser quan s'inaugura, però realment des del 87 aproximadament es comença a fer-ho. En els anys 80 el projecte d'una casa de cultura era una cosa molt novedosa, i ara la tenim molt assimilat, però en aquell moment era pràcticament revolucionari, n'hi havia poques referències, i en València poquíssimes. Varen començar a construir des de zero, se varen plantejar, jo als regidors, que ja dic, en principi no tenien massa esperança de que allò anava a funcionar, vaig plantejar que a 10 anys vista tenien que obtindre una sèrie de hitos, de fites, de com tenia que, el número d'usuaris, com tenia que funcionar allò, i la nostra sorpresa és que als 4 anys tot allò se va aconseguir. És a dir, el projecte que estava previst a 10 anys, en 4 anys ja s'havien passat totes les metes que s'havien establert. A partir d'aquest moment els regidors se van adonar de que allò era un bon negoci a nivell polític i poquet recolzaren. Va ser la primera biblioteca pública municipal de tota la Comunitat Valenciana que va tindre informatitzats els fons, d'alguna forma va ser un projecte revolucionari en aquell moment que anaven descobrint sobre la marxa i que realment pues, servia de referència per a moltes altres instal·lacions d'aquest tipus, tant a nivell de la Comunitat Valenciana com fora de la comunitat. Tu has dit, no?, en aquell moment te tenien molt bona estima. Menys mal. Tant s'ha valorat tot el que has fet pel poble? O... Nah, a veure... Si el fas, si alguna volta tens que fer algo perquè te'l valoren, millor no es comences a fer-ho. Podríem dir, per no ficar-me en profunditats, te puc dir que en principi en el 89 se va inaugurar, en el 99 s'anava a celebrar el 10è aniversari i anàvem a fer pràcticament una revolució d'estructura cultural de tot el poble, no sols de la Casa de Cultura. I com en aquell moment els polítics se n'adonaren que allò era un producte molt sucós,
pues arribaren a la conclusió de que hi havia que donar-li un canvi perquè, bueno, no vaig a ficar-me perquè si no me van a pegar, però bueno, d'alguna forma sí que podien dir que els polítics del moment, que hi havia hagut ja alguns canvis sobre l'anterior, pensaren que allò era una fuente de votos i d'ingressos que havia que explotar, i a partir d'aquest moment, pues, lògicament, el projecte que me plantejaren a mi no me paregué moralment acceptable, i entonces pues, preferit donar-me, diguem, de baixa en el projecte, i a partir d'aquest moment, vamos, de fet, per desgràcia, en aquest moment, en la Casa de Cultura, després de ja 20 anys després, no és ni ombra de lo que va ser en el seu moment, és a dir, del que en el seu moment, en un pressupost mínim, se van aconseguir unes taxes d'acceptació tremendes. En este moment, la Casa de Cultura, vamos, no és ni ombra de lo que era en el seu moment, i en un pressupost moltíssim major. Molt bé. Tinc una pregunta, aquesta està més encarregada. Parlem un poc del naixement de l'Associació Bibliotecaris Valencians. Ah, bueno, pues això, mira, ese projecte també és molt bonic. Jo me ficava en tots els fangals que n'hi havia, entonces tenien ganes, eren joves, i igual que me passava a mi en Burjassó, pues arribes a la conclusió de que n'hi ha més gent jove que s'estava, diguem, sumant als projectes en els diferents pobles de la Comunitat Valenciana, i conforme s'anaven coneguent i contactaven, s'adonaven de que realment pues, teníem els mateixos problemes i les mateixes inquietuds. A partir d'aquest moment, lògicament, pues, diguem, escolta, per què no associar-nos? Perquè en comptes de fer cada un la guerra pel nostre compte, no associem i fem projectes en comú. I entonces va néixer primer l'Associació de Bibliotecaris Valencians, que, vamos, que hi havia gent molt, molt vàlida, Paco, el de Massanassa, Paco Fort, que el coneixes perfectament bé, i gent de Manises, el de Torrent, és a dir, gent molt interessant. Érem joves i teníem moltíssimes ganes de fer res, i en aquell moment la política també era molt diferent de l'actual. La política actual, almenys ja que ja soc ja major i ja es comença a ser un poquet cascarrabies, però és que realment no té res a veure en aquell moment. En aquell moment era un moment d'il·lusió. Estava tot per fer. I entonces, pues, clar, la gent que se ficava en estos fregaos no tindrien mitjos, però tindrien més ganes que jo que sé. I afortunadament en aquell moment els polítics pues, també volien experimentar coses i se podien aconseguir. Entonces, la Associació de Bibliotecaris Valencians va ser un projecte magnífic, estupendo, i que va aconseguir molt per la dignificació de la professió a nivell de la Comunitat Valenciana. I diguem, ara està refundada com a col·legi oficial. Exacte. També va aconseguir una fita en el sentit de ser reconeguda com a col·legi oficial. Exacte. Realment va ser una base que en aquest moment pues, s'ha consolidat. Perfecte. Ara sí que sí, anem a parlar de Blasco. Així l'enllaç... Bé, realment ja m'has pinzellat tot el que cal, el que cal esporgar. Així l'enllaç és Mario, és a dir, bueno, el legat de Mario, diguem, perquè òbviament el fill de l'escriptor ja havia passat. Diguem, i aquest legat que ja existia en Burjassot i també aquesta memòria interrompida per la guerra, però en definitiva tu ho has definit, no? Suposo que seria el pura en aquell moment, el pura de Burjassot era un pura potent. Molt. És això, diguem, el que enllaça en la tradició cultural un poc més institucional de l'Ajuntament i tal, no? Bueno, a veure, va ser més casualitat que això. Realment, encara que quan va faltar Mario, la seua vídua el que va fer és cedir tota la seua biblioteca a un amic personal de Mario, que era González Martí, que va ser el fundador del Museu de Ceràmica González Martí, i entonces tot aquest material va cedir-lo al González Martí, que durant molt de temps hi hagué una sala precisament dedicada a Blasco Ibáñez i tenia en arxiu, diguem, molt de material. Realment, l'arribar a Murchasso va ser molt, molt més casual. És a dir, quan l'any 94 se celebrava el centenari de la novel·la Arròs i Tartana. I clar, com hi ha un capítol dedicat a Burjassot i sabíem la vinculació de Blasco amb Burjassot i d'on inicia aquest capítol, que era de la seva experiència juvenil, el que fem és ficar-se en contacte en el círcul que n'hi havia més a prop de la memòria de Blasco per a invitar-los a fer, pues, alguna exposició, algunes activitats, conferències i demés. Entonces,
Al voltant de la memòria de Blasco en aquell moment, estem parlant encara de que és una època que no estava molt, molt revalidat la figura de Blasco, en aquell moment pues, vaig ficar en, la seua, en contacte amb la seva neta, doña Gloria Llorca Blasco Ibáñez, vaig ficar en el seu biògraf, que era José Luis León Roca, me vaig ficar en contacte en un bibliòfil valencià que després va tindre un paper fonamental en la creació de la Fundació, que és Ricardo Bolinches. D'alguna forma vaig ficar en contacte amb aquesta gent per a demanar-los materials, xerrades, i d'alguna forma fer un any dedicat a Blasco en Burjassot. Quina va ser la meva sorpresa? Quan es començaren a dir-me que realment pues, que allò era patir el que estaven fent, perquè doña Libertad, la filla de Blasco, quan torna de l'exili de Mèxic a València, ja en plena ja democràcia, se troba en que es comença a intentar que qualsevol institució valenciana diguem, acollira el llegat documental que ella posseïa. Ninguna li fa ni punyetero cas. Què passa? Que doncs, clar, jo veig la situació i dic, escolta, això no pot ser. Oferim la Casa de Cultura de Burjassot per a fer un centre d'estudis sobre Blasco Ibáñez i depositar així el material que puguem. Entonces, doña Gloria me va cedir una part de material, el doctor Bolinches va cedir tota la seva col·lecció bibliogràfica, que era importantíssima perquè ell viatjava per tot el món i en tot el món recollia material. O sigui, a partir d'aquest moment es comencem a construir, també a González Martí li demana també que me dice material i tenim un conveni de cessió de material també al centre d'estudis i creem aquest centre d'estudis en Burjassot. En l'any 94 es comencem i això, es comença allò a donar-se, a veure que n'hi havia molt més del que apareixia. Quan en l'any 98 jo abandono ja la Casa de Cultura, parlo amb la gent que m'ha cedit els materials, li explico com està la situació i, per exemple, el doctor Bolinches, que me'n recordo que no li agradaré mai el seu recolzament, sense cap document, sense cap signatura, sense cap res, me digui, on te'n vagis tu, se'n va el material. I llavors, retirar el material de Burjassot, me'n vaig haver de guardar en la meva casa, afortunadament hi havia espai, una habitació a soles per al material este, i el que farem va ser, a partir d'aquest moment, plantejar-nos el constituir una entitat que donarà suport i que garantirà un poquet el que les institucions públiques valencianes tinguin que tindre en compte amb Blasco Ibáñez. I d'ahí sí, és que la idea de fer una fundació privada que se va constituir en 2001 i que és la que fins ara en aquest moment, que complim justament en guany, 20 anys, ha estat defendent la memòria de Blasco front, perquè tinc que dir que front, a les institucions públiques valencianes, fonamentalment la Junta de València, que hi ha molt que parlar en el tema. Per fer un poc de cronologia, la Fundació Centre d'Estudis Blasco Ibáñez 2001 ho has dit, realment en el 99, diguem, ja esteu en marxa totalment i si no m'equivoco, en el 94 és en seu en Burjassot quan és el primer antecedent. Exacte. Per ubicar-nos cronològicament. Exacte. Val. Mentre parlaves has comentat una cosa molt curiosa, no ja de l'època de la tornada a l'exili de Libertad. És el que has dit. Has comentat dues coses. Primer, la tornada a l'exili de Libertad, el seu esforç per intentar que algú s'interesse i amunt en un moment històric perquè ja torna als 80... on bàsicament València era socialista. I d'altra banda, una altra cosa que has comentat és en un moment en què la figura de Blasco no estava del tot... Estava amagada directament. Blasco, a veure, Blasco, la desgràcia de Blasco és que és un personatge molt incòmodo. A veure, té un nivell que és que en qualsevol altre lloc estarien fent-se creus de la importància que té aquest personatge. Però, desgraciadament, clar, a veure, la vessant política de Blasco, que és la seva vessant més important, perquè tota la resta, la seva fase de periodista, la seva fase d'escriptor, tota la seva diguem, trajectòria partís de la inquietud per inquietud política per fer d'Espanya una república. Lògicament, en aquest moment, i en els anys 80 menys encara, però bueno, ara tampoc, lògicament, un personatge republicà, per la banda, és republicà federalista, o sigui, realment és una cosa que en aquest moment estaria de plena modernitat, però que d'alguna forma, lògicament, a veure, quin partit és el que recolza a un republicà
en la situació política actual. Tenim, diguem, els partits de dretes, lògicament, a banda, l'han encasillat en una sèrie de tòpics, entonces els partits de dretes diuen es que era un revolucionario republicano, masón y además anticlerical. Uah, ya, vamos, tenia banyes i cua, ja, el demoni. I, bueno, això més o més té trellat, que era un poquet l'època que tinguérem en l'Ajuntament de Rita Barberà i esa era la, diguem, la consigna. Però, clar, després està l'altra banda, les esquerres, que li tiren en cara, i jo crec que han hagut historiadors i filòlegs que han defensat l'altra vessant, i és que, dient, clar, Blasco, primer, se va fer milionari i va viure com un marajà. Bueno, però gràcies al seu treball, no de refutar res a ningú, primera. I segona, és que també tenia el defecte de que escrivia en castellà. Ahí hi ha molt que parlar, però bueno, en resum, per dos pincellades. Quan Blasco es comença de jovenet en Constantí Llombard, que era el moment de la Renaixença, diguem, el valencià encara estava en mantilles, o sea, no n'hi havia pràcticament ni una gramàtica ni res, es parlava, o sea, s'escrivia com se parlava, d'alguna forma estava escomençat. I quan es comença la Renaixença i es comencen a ficar en valor el valencià, per exemple, de lo que havia estat passant en Catalunya, arriba un moment en què són les dretes valencianes encapçalades per Teodoro Llorente, les que se fan càrrec d'aquesta Renaixença i la fan anar a la dreta. Què passa? Blasco en aquell moment abandona el projecte i a banda també, és molt lògic, és un personatge que se veu projectat, que vol projectar-se a nivell internacional i lògicament partint des d'un valencià que en aquell moment ja dic, estava en mantilles, o sigui, no té res a veure el que després coneguem. Sabia que no tindria tanta eixida com si escriguera en castellà, perquè se podia traduir en molts més idiomes i, de fet, s'ha traduït a tots els idiomes vistos. I això és el problema, se li tira encara que no, si haguera escrit en valencià, el més segur és que potser el valencià hauria tingut més importància al principi, però això és un poquet de ciència-ficció. Hi ha que ficar-se en el context de les èpoques per a poder comprendre la situació. Tècnicament sí que va escriure en valencià. Sí, clar, primers escrits de Blasco, clar, que són, si no m'equivoco, el Manuel del Rapenat, òbviament sempre vinculat a la figura de Llombard, a la figura, exacte, del republicanisme valencià d'aquella època. Exacte. Els primers escrits de Blasco són en valencià. És clar que sí. I abans, te puc dir que una de les anècdotes que hi ha és que quan Constantí Llombard falta, va morir pobret, més pobre que les rates, desgraciadament, quan falta Constantí Llombard, el que presidís el dol del seu soterrar no és la seva família, és Blasco Ibáñez. O sigui, el que presidís el dos, el que va davant de tots, és Blasco Ibáñez. O sigui, era el seu discípul més volgut i més... De fet, hi ha una anècdota que poquíssima gent coneix. En el cementeri de València, ara que estava de moda estos dies, en el cementeri de València, on està soterrat Constantí Llombard, que és en la part civil, lògicament, perquè, bueno... resulta que... en ese puesto está soterrada la primera filla de Blasco Ibáñez, que li dien llibertat i va morir molt poc després de nàixer. En aquell moment Constantí ja havia comprat la parcel·la en el cementeri, que és com se feia, i quan va faltar, ell s'oferi per a que la filla de Blasco Ibáñez la soterraren en esa parcel·la, on després soterraren a Constantí Llombard. És a dir, la vinculació entre Blasco i Llombard era familiar i era, vamos, paterno-filial. És dir, això de que en cert moment, perquè un cert escritor va tirar-li foc al tema de Blasco, aquesta situació de que se li tira encara això, que era un burgués, que si escrivia en castellà, que si tenia que haver fet molt més per la defensa de l'idioma, en un moment que estaven en la proto-prehistòria, no? És un poquet carregar-li massa al pobre Blasco. Entonces, clar, en aquest moment no n'hi ha ningú partit que s'identifique en la ideologia política que va tindre Blasco en el seu moment, que va ser molt particular. Però bueno, és que si, la situació. Si ens posem a parlar d'història estem 4 hores, no? Però, clar, el que sí. Dius de la reivindicació política... Clar, Blasco és el pare del republicanisme polític valencià, però és que ja és una tradició política... No està desapareguda del tot, perquè sí que segueix existint art d'Izquierda Republicana de la Xina, però tots sabem que, entre cometes, parla malament, no pinten fava. I llavors, clar, és aquesta tradició política, sobretot a l'època del Pura, que és
el primer terç del segle XX valencià és el gran domini del Pura, com a mínim província de València. Però clar, és una projecció d'una tradició política, com a una escala menor també ha passat a l'anarquisme quan li va ser el carlisme, que el franquisme això ho talla i desapareix. Exacte. I a banda és que també, clar, ja dic, ese és el problema que ha tingut Blasco, i és que, diguem, la seua vessant política li ha fet ombra a la seua vessant com a creador literari, bueno, periodista, escriptor, editor, cineasta, el que vulguis, i escriptor bàsicament, és a dir, totes aquestes vessants que a banda les va tocar 20 instruments i en tots va eixir prou bé. Excepte Argentina, pot ser. Argentina, és, ara comentaré si vols, però és una cosa molt curiosa també. Però vull dir, en lo que ell tocava bé, el toca molt bé. Entonces, clar, com no se li pot amagar del tot, al final se li ha donat una etiqueta que diu Blasco és un personatge localista, costumbrista, que sí, que si el Pepet i la Toneta, no sé, com si les novel·les de Blasco foren novel·les costumbristes, no, són novel·les d'una càrrega social tremenda, defensant, diguem, a les classes, que és el que ell pretenia, perquè la seva obra literària inicial és una càrrega política tremenda. Ell està denunciant el maltractament que té les classes socials més baixes respecte de les dominants. És a dir, Arroz i Tartana és això, la xicoteta burguesia valenciana de la ciutat. Flor de Mayo, el patiment dels pescadors de la platja. Entre Naranjos, el món de la taronja i els abusos dels terratenents respecte dels treballadors. És a dir, i després ja quan te'n vas a les novel·les socials ja, que se'n van de València, que si la bodega en Jerez, el problema és que n'hi havia, que si la Horda en Madrid, la càrrega social de Blasco de la primera època de les seues novel·les, o sea, les seues novel·les el que buscaven era formar a la gent o informar a la gent respecte a això de quins eren els problemes socials que n'hi havia en l'època. Ell havia començat a utilitzar per a això el periodisme a través del diari El Pueblo, i després l'anècdota és que ell es comença a escriure novel·les, encara que ja bon escriptor, perquè en El Pueblo, en la premsa de l'època, portava un faldonet, com ara serien els fascículs, en la que se ficaven novel·les. Què passa? Que Blasco en El Pueblo no tenia ni un duro per a comprar drets d'autor d'altres autors. Tot el que feia era dir, pues bueno, quan acaba de fer tot el diari, perquè pràcticament el feia quasi tot ell, després me tinc que ficar també a fer les novel·les. I es comença a escriure novel·les per a fer els faldons del diari El Pueblo. I després ja se n'adona que allò té èxit, es comença a publicar-los, els edita sempre en paper premsa a un preu molt econòmic. Per què? Perquè el que vol és bàsicament la difusió entre les classes populars. El mateix que el pueblo es ven a un terç del preu d'un diari com podia ser el Mercantil Valenciano. O sigui, la seva missió, diguem, de cultura, de donar-li cultura al poble pla, és la seva línia mestra de treball. Ah, clar, Prometeu comença a Xina i al final acaba traduint tots els clàssics mundials al castellà, edicions baratíssimes, i en alguns casos portades de segrelles i d'artistes de gran valor. A veure, Blasco lo que tenia una visió de futur tremenda, i entonces lo que dius tu, és dir, primer, missió, llibres econòmics per a classes populars, bàsicament, però sap que per a fer-los atractius les portades, per exemple, han de ser boniques. I a banda d'ahir moltes voltes dissenya com vol que siga la portada. I entonces se fica en contacte en els dibuixants, pintors, jovenets de l'època, que en aquell moment eren absolutament desconeguts, com Segrelles. El que Segrelles se'n va a Barcelona, veu una exposició de Segrelles i diu, escolta, este vaig a aprofitar-lo, però està Segrelles, està Dubon, està Renau, està tota la gent jove que en aquell moment es començava a pintar algo en el disseny gràfic en València, els contracta a Blasco. És a dir, realment és que de veres que la seva tasca com a editor està molt poquet estudiada i és fonamental per a comprendre el món cultural del València de l'època. És el que dius tu, és a dir, en aquell moment traduís des dels clàssics latins fins a els autors més, Sherlock Holmes, la primera edició que es fa en Espanya la fa ell.
És a dir, se porta el millor, ell tenia una capacitat de treball de lectura tremenda, se porta el millor que troba per tot arreu del món per a publicar-lo en Espanya. És a dir, és una llavor, una tasca tremenda. És que estaríem 4 hores parlant d'anècdotes històriques o de context. Per parlar un poc del legat de Blasco, clar, abans parlàvem, no, del Pura, també és veritat que des dels sanbenitos que se li pengen a Blasco és que se feu de dretes. Realment, el partit sí que vira a la dreta en tants anys, però clar, ahí pel mig ja està Azati i hi ha molta més gent, vull dir. I Sigfrido, el fill de Blasco. Realment, a veure, Blasco... A veure, Blasco se fica en... A veure, en política estava des del principi, però ell sempre diu, jo no soc un polític, jo soc un revolucionari. Que és l'època jove de revolucionari, d'estar ficats en tots els fregaos que n'hi havia. Però després arriba un moment en què la seva missió com a periodista, en quant escrivia un article contra la monarquia o contra l'església o contra qui sigui, directament a la càrcel. A la càrcel de Sant Gregorio, que era el que ara és l'Olimpia, el convent aquell, ell tenia un camastro i un puesto ja fixe allí, o sea, entrava i decía, buenos días, ¿cómo está usted? Para dentro, para fuera, se pasaba allí. I per això se fa diputat, perquè és l'única forma de tindre immunitat per a poder escriure sense anar dia sí dia no a la càrcel. A partir d'aquest moment, pues clar, allí la seua, diguem, ell es comença, ja està 7 legislatures sent diputat, però ell se n'adona que ahí no fa res. Imagineu-vos que València era una illa republicana en un mar que era Espanya monàrquica a tope. És que això era una excepció absoluta. Entonces, clar, què passa? Que per més que diguera el que diguera i tenia uns discursos, bueno, tremendos allí en el Congrés de Diputats, no li feien ni puto cas. Al final votaven i s'acaba la història. Entonces, hi arriba un moment que se n'adona que diu, jo què pinto aquí? Si no me sigue para nada, aquí es perder el tiempo. Entonces ahí se retira, pero eso y por la división que provoca Rodrigo Soriano en el republicanismo de Valencia, se retira de la política ya farte. Ya, que bordón, en escolta, yo me vaig a escriure y a viure, que es lo que tinc que fer, y ya está. Entonces aquí abandona la política activa, té els seus altibaixos en la seva vida, però això... Encara que li diguen, no, és que vostè s'havia retirat la política activa, sí, però quan arriba la dictadura de Primo de Rivera i Unamuno i la resta de gent que estava en París li diuen, escolta, te necessitem perquè tens un prestigi a nivell internacional tremendo, ell abandona tot i se dedica el seu prestigi internacional i els seus diners se'l gasten per a defendre el diguem, este sector de intel·lectuals espanyols que van en contra de la dictadura de Primo de Rivera, que recolzava la monarquia espanyola d'Alfonso XIII. O sea, que realment ell se tira ahí. També és de veres que al poc de temps se n'adona també el mateix, que Unamuno el que vol és tornar a Espanya, que la resta, bueno, Carlos Esplas, l'únic que continua està rere d'ell, però bueno, d'alguna forma se n'adona que allò no té futur i també diu, mira, escolta, me'n vaig a la Costa Azul que tinc a ma casa allí, me vaig a aïllar, vaig a reconstruir, perquè ja lògicament era impossible tornar a Espanya, ja no era impossible, reconstruir un raconet de València allà en plena Costa Azul mirant al Mediterrani i allà acaba els seus dies. O sigui que... Hem parlat del prestigi internacional, abans hem parlat de... Blasco era el republicanisme valencià, està clar. En Alacant i en Castelló, quina era la importància de Blasco? A veure, lògicament, és que clar, les comunicacions i diguem la forma de que ara, la difusió que té ara els mitjans de comunicació i demés, en aquell moment no era tan directe com és en aquest moment, que és molt més universal. També tenia, a veure, nosaltres tenim diversos documents de recolzaments, d'homenatges que se va fer, i com se fa l'homenatge este de l'any 21, per exemple, bueno, el recolzament és a nivell de tota la comunitat valenciana importantíssim, d'ajuntaments de tots els puestos. Lògicament era molt més potent en, diguem, València i el seu entorn, inclús, diguem, la part castellanoparlant i demés, moltíssim més, però lògicament pues això era menys important en aquests puestos. Si se n'adoneu, en aquest moment continua sent també un poquet desigual
la estructura política o la ideologia, diguem, d'un puesto i un altre, no? Però bueno, sí que tenia recolzament, ella era una figura que, ja dic, el que a voltes hem dit, és a dir, se li va quedar xicoteta a València, se li va quedar xicoteta a Madrid, se li va quedar xicoteta a Espanya, se li va quedar xicoteta a Europa, o sigui, realment és un personatge que finalment, pues eso, és un personatge universal. Clara, si ocorre que el Pura era d'àmbit provincial o...? A veure, no exclusivament, però vamos, el seu nucli estava a nivell provincial. Clar, perquè si a vegades busquen coses sobretot de la ciutat de Castelló, en Castelló està el Partit Republicano de la Provincia de Castelló, etc. Sí. I a vegades apareix el líder, que ara no me'n recorde del nom, a vegades apareix com a blasquista o com a regidor del Pura i a vegades apareix com a regidor del Partit Radical, per entendre'm. Sí, exacte. És que, clar, hi ha molt de... a veure, és que el republicanisme... A veure, el gran mèrit que va tindre Blasco en el seu moment en el republicanisme valencià va ser precisament juntar totes les micropartits republicans que n'hi havia. O sigui, el seu èxit per a fundar el Pura finalment, el seu èxit és el que ell deia fusió republicana. És a dir, n'hi havia 20.000 partidets, en cada un tenia un cap que era el que tenia que manar i allò no se ficaven d'acord ni de casualitat. El gran mèrit de Blasco és precisament juntar totes les faccions en un partit únic, que és quan té la força i quan realment domina els ajuntaments tant de València com de les principals ciutats de la província. I aquest és el gran mèrit que té. Entonces, clar, el que passa és que continua, i desgraciadament en aquest moment sabem que continua sent una situació semblant, l'esquerra no sol juntar-se massa i sol tindre... no lliga bé, no sé per què, però no sempre lliga bé. I entonces, pues, això és el que passa també moltes voltes en els partits vinculats a Blasco. Per el que dius abans, que m'ha despistat de comentar-te, realment no és Blasco, que vaig, estava començant per això, no és Blasco el que porta el seu partit cap a la dreta, sinó que Blasco ja s'havia retirat absolutament de la política activa, diguem, com a polític, i el que hereda Isa Besant és el seu fill Sigfrido, el seu fill menor. Sigfrido sí que, vamos, claríssimament, ella havia viscut, a veure, no és les mateixes experiències vitals de Blasco que naix precisament en l'època de la Gloriosa i parla directament de tu a tu en els protagonistes d'aquests capítols a un Sigfrido que ha viscut entre cotonpels, que ha viscut la Mar de Bé i que realment pues, coneix, però és una ideologia més dretana, més de dretes. Què passa? Que per això, ell és el que va continuar, o sigui, desvia completament el partit del Pura cap a la dreta, provoca la escissió en Esquerra Republicana i, lògicament, la immensa majoria de la gent de pes del Pura se'n va a Esquerra Republicana i abandona, lògicament, a Sigfrido, que se queda pràcticament penjat. I després ja la Guerra Civil directament és que se carrega tota aquesta tradició. Clar, i això està així històric, que no és només una cosa del republicanisme, en aquest cas el republicanisme valencià, és que ocorren 50 mesos. Sí, clar, lògicament. I a partir d'aquest moment, el mateix que va passar quan la dictadura de Primo de Rivera, que lògicament la memòria de Blasco se va eliminar, és a dir, van llevar tots els carrers, les plaques, els monuments, els bustos, tot el que recordarà Blasco, directament se va llevar del mig, automàticament. I el mateix que va passar en aquell moment, més encara va passar quan la Guerra Civil, lògicament, republicà i masón, bueno, això ja és el colmo. I encara així, en els anys 60, va ser l'èxit de l'editorial Planeta, que va traure tota l'obra completa de Blasco i de més, que d'alguna forma ja que un moment... Però ja deslligant al Blasco escriptor de la resta de Blascos. Blasco escriptor, i ahí és on se li fica l'etiqueta, escriptor costumbrista, la barraca, punto. Que és això, ho comenta molta gent, no? Blasco, tothom tenia aquestes obres completes en casa, però ningú se les havia llegit. Això era, vamos, jo soc un dels exemples, el meu iaio era blasquiste, que després el temps vaig enterar-me de més coses perquè lògicament en casa no se parlava mai del tema i en ma casa estava tota la col·lecció de Prometeo, estava amagada davant n'hi havia altra col·lecció de llibres, però estava o sigui que això, vamos, i en cert moment, segons me comentava el meu iaio, era molt perillós que te trobaren això en casa, o sigui que hi havia que anar molt de cuidado.
però bueno, sí que és de veres, ja dic, justament ara en guany que estem celebrant precisament la setmana homenatge de que la ciutat de València li celebra a Blasco, la importància d'aquesta setmana homenatge és precisament la seva importància a nivell internacional, és a dir, el València li rep homenatge no perquè fora uno de València, sinó perquè un valencià com és Blasco Ibáñez triomfa en Estats Units, que és, diguem, en aquell moment és la primera potència mundial. Dos anys seguits és el llibre de los cuatro gentes, el llibre més venut de tots els que n'hi havia per davant dels escriptors de parla anglesa, i lògicament València se queda, ja que donar-li un homenatge, perquè clar, això és que queda ridícul, però li fa València, li ho fa Madrid, també li fan un altre homenatge, és a dir, d'alguna forma ahir ja és la projecció, diguem, internacional de Blasco, que passa a ser un personatge molt lluny del localisme que se li vol pretendre, perquè el que diguem, o sea, que un escriptor que en dos o tres anys ven 3 milions d'exemplars en Estats Units d'un llibre d'ell, que inicialment era un llibre escrit en castellà i que no tenia, diguem, que va, sí, lògicament no va tindre cap èxit, perquè era a favor del bando francès, anglès, aliat, i Espanya era, encara que era teòricament neutral, era absolutament del eje Alemanya-Austro-Hongria. O sea que... Anem a deixar, sí, ja m'he desviat, fi la història, perquè si no estaríem 4 hores i crec que ja anem fatal de temps, o sigui, ja ens estem passant del temps. Centrant-se en este repàs històric que estàvem fent de com naix el centre d'estudis, clar, jo entenc que arribem a mitjans dels 90, ben, o sigui, abans dels anys 90 el que teníem era una dècada de pegar bacs a veure qui assumia aquest legat que aparentment era incòmode per a, insistir, com una Generalitat Socialista, un Ajuntament de València Socialista, etc. Al final, diguem, en Burjassó n'hi ha un boig que més o menys es fa un poc de cas i tatatim patatam. Clar, arribem a mitjans dels 90 i la situació és exactament la mateixa que en el 75. En plan, tengo aquí un legado que tengo que reivindicar. Sí, lògicament, ja dic, afortunadament, per això, en Burjassó dediquem una sala gran de la Casa de Cultura, soles, per a, diguem, per a este centre d'estudis de Blasco Ibáñez, i a partir d'aquest moment es comencem a fer activitats de promoció de Blasco, diguem, la gent que n'hi havia al voltant seu. Però, per exemple, una de les coses que jo més satisfacció m'he donat és que se ficàrem en contacte en una associació que n'hi havia en Menton, en França, on va faltar Blasco, d'amics de Blasco Ibáñez, que estaven intentant en aquell moment també recuperar la via de Fontana Rosa, que també estava abandonada. Entonces, pues bueno, se van fer intercanvi, anar portant nosaltres exposicions allà, ells vingueren... vaig recuperar, per exemple, dels depòsits de la Diputació de València els materials de l'exposició que es va fer en els anys 80 en el Tinglado del Puerto, que d'Artur Eras, és a dir, es va fer molta activitat, i jo crec que una part d'aquesta activitat és el que va fer que València finalment tirarà endavant en recrear la Casa Museu. Per una sèrie de circumstàncies també, perquè en aquell moment s'estava urbanitzant la platja, es va fer el passeig marítim, i d'alguna forma, pues, com a compensació de les obres, se va reconstruir aquell edifici que estava ja, vamos, assolat completament i abandonat. O sigui que, a partir d'aquest moment, quan es comença a València, es comença a donar-se compte també de que el tema era interessant i es comença a ficar-se en marxa. Ens plantem en l'any 97. En l'any 97 ja estava Rita Barberà perfectament consolidada en l'Ajuntament de València. I clar, és esta ironia o esta gràcia, perquè jo suposo que seria divertit, és el que has dit, o sigui, Blasco Ibáñez era el polític anticonservador per antonomàcia de la ciutat de València. Suposo que en aquesta època el que se reivindicava era ixe Blasco naturalista, no? de la barraca. No sé si cau molt la barraca, no us mireu la portada, que és muy valenciano todo. Com fon això? Pues ja dic... Ahí ya que una chua pro interesante, no voy a explicar el detalle porque si no sería más allá, pero bueno, la idea es esa, que vente el éxito que te Burjassó en el tema, Valencia se fica, ya se había hecho la gestión abans de comprar la casa museo, o sea, la casa, el chalet de Blasco en la Malvarrosa, que en aquel momento estaba
assolat absolutament, perquè quan acaba la Guerra Civil s'incauten d'ell el moviment, el transformen en escola de fletxes navales, arrasen en tot el que hi havia, en cariàtides, en escultures, en tot, i quan l'abandonen, l'abandonen en tal estat que allò era impossible ja de reconstruir, tenien que tirar-lo a terra i fer-ho de nou. A veure, era curiós perquè hi havia un símbol que era que la porta que tenia a l'entrada estava sempre tancada, una porta de fusta tancada absolutament, i si tu no espentaves i intentaves entrar, no sabies que allò estava obert. Nosaltres sempre diem que d'alguna forma el que s'havia pretès era, pues això, tancar el llegat de Blasco ahí, ficar-li clau i tirar la clau a la platja i s'acaba la història. La regidora de, en aquell moment, de Cultura, se fica en contacte amb la neta de Blasco, doña Gloria Llorca, l'amenaça més o menys de que té que deixar el material que té ella, o de lo contrari anirà a premsa a dir que era una malíssima persona, i tota aquesta dona que tenia ja molts anys i era molt major s'acollona, i al final pues, se dis una part del material, una part. Doncs això s'obri la casa museu, el disseny i tot es fa, diguem, molt interessant, per dir-ho d'una manera. I a partir d'aquest moment, en el moment en què la fundació se crea, doña Gloria, perquè ja dic, el problema és que sí, se crea la casa museu, però allà no té cap activitat, està morta absolutament. Entonces, doña Gloria, quan se dice el material, hi ha una clàusula en el conveni de cessió per el que diu que si en un any, en dos anys, no li agradava com estava la situació, podia retornar els béns. Entonces ella demana per escrit, per registre d'entrada, que li tornen els béns, i diu que, de totes formes, que per a no perjudicar a la casa museu, que se pot quedar dins de la casa museu perquè va ficar en marxa una fundació. Quan se fa la fundació, en l'acte fundacional de la fundació, ella cedís, i el doctor Bolinches, els dos cedissen tot el material que tenen, absolutament tot, a la fundació, i a partir d'aquest moment la fundació se fa càrrec d'aquest fondo. A partir d'aquest moment es comença la guerra en l'Ajuntament de València, de Rita Barberà, perquè, lògicament, Rita Barberà diu que no n'és, que aquello de Santa Rita, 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 lo que sea no se quita, i si queréis llevarlo, irá a juicio. Doña Gloria, lògicament, no li fa gràcia tindre una guerra d'aquest tipus, entonces, d'alguna forma, busquem convenis per a poder anar. I així n'has anat a trompicons, unes temporades millor, altres pitjor, la majoria pitjor. L'Ajuntament, nosaltres volem que allò tingui activitat, i l'Ajuntament intentant que fos la mínima activitat possible, perquè Blasco continuava sent incòmodo. Clar, és aquesta contradicció de no n'hi havia interès per l'Ajuntament, això resulta evident. Ara s'estan fent més coses, però tampoc és que... Pues, després, si vol, explico un poquet. Bé, i el que tenim és això, o sigui, vull dir, l'interès per tindre el fons sí o sí, però no un interès per difondre'l. Exacte, ese és el problema. A veure, queda molt bonic. És que és un problema habitual, diguem, en les institucions per part dels polítics. És a dir, s'inaugura una casa, museu, de lo que siga, es diga Blasco Ibáñez Fuster, de lo mateix, i ahí està. I ja està, però no me demanes ja més, ja, a tot el més ja incomoda, no? Entonces, ese és el problema. Lògicament, la fundació, el seu objectiu bàsic és difondre l'obra i la figura de Blasco Ibáñez. Entonces, no es pot estar creuat de braços esperant a veure que l'Ajuntament faci algo. Entonces, lògicament, en totes les administracions que han passat, la fundació ha sigut la mosca cojonera que me tocava les narices. Entonces, clar, arriba un moment en què, pues, això... O sea, en cert moment que en un plenari de l'Ajuntament reclamem, diguem, més atenció, se'ns diu per part de la regidora, María José Falcón, concretament, que no se firma convenio con la fundació perquè que totes les subvencions que nos dan nos las gastamos en comilonas. Si fuera ahí, si no, yo no cabría por la puerta, ¿no? Yo estoy primer. O sea, que, insulta que algo queda, ¿no? Y así es el problema. Entonces, claro, en este momento estem en una situació semblant. Ha hagut un canvi important. Se ha notat per part de l'Ajuntament prou diferència. Ara la Casa de Museu té un director professional, investigador, competent, coneixedor del tema de Blasco, que abans no existia. Existeix una certa sensibilitat, però
Continua havent molts problemes de comunicació entre Fundació i Ajuntament. De fet, en 2017 la cosa estigué molt, molt, molt a punt de que la Fundació ficara punta i final a aquest tema, importància del fons de la Biblioteca Nacional, i s'acaba la història. Si el que volem és que estigui a l'abast dels investigadors i així no es feia res, pues, escolta, en la Biblioteca Nacional segur que els investigadors n'hi haurà. I llavors, quina seria la solució per a aquest problema que s'ha allargat molt durant el temps? O sigui, sí, a veure, si la solució és molt senzilla. Realment, a veure, el que més malícia me dona és que realment l'Ajuntament està fent el més difícil, que és ficar fondos, ficar personal, bueno, personal, encara que hi ha una seva persona, però bueno, una persona soles. Però bueno, ja en mitjans s'està remodelant l'exposició, s'està acondicionant l'edifici, és a dir, d'alguna forma els diners s'estan ficant i d'alguna forma s'estan fent coses, però continua havent una incomunicació pràcticament total entre, diguem, més que a nivell polític, més que a nivell tècnic, no? Entre l'Ajuntament i la Fundació. La Fundació continuem sent la mosca cojonera que li recorda de quan en quan que hi ha que fer coses. I, lògicament, per a un polític que algú li toque els nassos no li agrada massa. I aquest és el problema. Realment ja dic, o sigui, la cosa aniria molt bé simplement que n'hi haguera, com jo recordo en 2017 quan se va fer l'any Blasco, hi hagués una comunicació absoluta entre el, diguem, entre l'Ajuntament i la Fundació. Teníem reunions pràcticament mensuals per a ficar-nos d'acord en les activitats i s'arribava sempre a un acord, mai hi ha hagut cap problema, però clar, ha hagut recentment un problema prou greu d'incomunicació que al final la Fundació ha tingut que plantar-se i ficar per escrit que si continuava la cosa així, lògicament acabaríem malament. Clar, ara seria bonic acabar alguna reflexió bonica o alguna reflexió de futur, però ho estàs fent molt lleig. Jo, desgraciadament, ja dic, el problema de fons és que no n'hi ha ningú partit polític que assumisca en la seva totalitat la figura de Blasco Ibáñez, que s'identifiqui amb Blasco Ibáñez. Entonces, sempre van en molta cautela, van en molt de cura i sempre, diguem, a mitjan de gas. Entonces, ja dic, jo no imagine en França que el Zola el tinguin ahí amagat o Víctor Hugo, jo que sé, que el tinguin amagat, jo que sé, que aparega, com ha aparegut fa poc de temps, un llegat documental important i que ningú fera res, no m'imagine jo això en França, per exemple. Pot ser la solució és refundar el Pura? A veure, això és que jo ahí ja tinc la meva edat, no vaig a ficar-me en batalletes i no sé si la solució és refundar el Pura o el que estem fent, intentar donar a conèixer que Blasco, a banda de ser un polític i tenir una ideologia claríssima que la va defensar sense cap dubte, era molt més. És un personatge, direm, en València és un personatge fonamental. Jo me recordo quan se va fer l'homenatge en 1921, Blasco, abans de vindre, envia una carta dient estic d'acord que me feu l'homenatge en una condició, que no siga, no tinga una cap connotació política. És a dir, és un personatge a un valencià que ha portat el nom de València per tot arreu del món. Si és així, jo aniré. Si no, oblideu-se de mi. Jo crec que és la Blasco, a banda i sense amagar la seva importància política, és un personatge importantíssim, tant a nivell escriptor, periodista, editor, cineasta, perquè no hem parlat del tema, però en els anys 14 ell va produir la seva pròpia pel·lícula de Los 400 d'Apocalipsis. En l'any 14 allò era, encara el cine estava en mantelles i ja ho feia. I les adaptacions a Hollywood, de Torrent, crec que era una del 21, sí, si no recordo malament. Mm-hmm. O sea, jo crec, no sé si continuarà sent, però vamos, fins a fa 4 dies Blasco era el que tenia més adaptacions al cine de les seues novel·les. O sea, que realment, vull dir, que té moltes vessants, moltes, molt interessants, i que realment hi hauria que recolzar-ho. És fonamentalment, i per damunt de tot, és, en la meva opinió, és la meva personal, el valencià més universal que ha tingut la història. Perquè no ha sigut conegut en València, no ha sigut
ha sols conegut en Europa, sinó arreu de tot el món. És a dir, fa poc de temps hi hagué un investigador espanyol afincat en Estats Units que treballa en Japó, resulta que va retraure que en Japó s'havien fet adaptacions de pel·lícules de Blasco abans de la Segona Guerra Mundial, que se van destruir durant la guerra, però bueno, que s'havien fet. Compte, un personatge universal com este, el dissem i pedre... A tall d'anècdota, en la Wikipedia, si busques en Wikimedia Commons, que és el repositori que tenim per al fitxer multimèdia, totes no estan, però la majoria de novel·les de Blasco estan, l'únic que estan en edicions en vés a saber quin idioma. Sí, sí, clar, sí, sí. En els països on sí que ha hagut un esforç per digitalitzar llibres, jo que sé, crec que... no et vaig a dir res perquè no tinc davant les dades, però tu pots buscar novel·les de Blasco en polonès i estan ahí. Sí, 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 i en xinès, i en russo, i en el que vulguis, és que hi ha de tot. Inclús en el idioma este... Esperanto. Esperanto, exacte, no, decía, perdón. En Esperanto també està, és dir, de tot. I una anècdota, ja que anem d'anècdotes, Blasco comentava quan dona la volta al món, que ja va ser l'últim projecte vital que va tindre, ell comentava en una de les anècdotes i que ens escolta, és que jo he anat a Japó i un senyor normal i corrent de Japó m'estava explicant a mi el guió, diguem, de Los Cuatro Jinetes de l'Apocalipsis, me ho estava explicant, i de les meues novel·les que havia llegit no sé quants, m'estava explicant a mi les meues novel·les, i és que, bueno, estic al·lucinant, en el sentit d'això, dir com en Japó ha tingut tant d'èxit, és dir, quin personatge valencià podia això? Actualment cap, en la seva època Lluís Vives seria l'únic que podria comparar. Exacte, però clar, en el món de Lluís Vives de l'època, que també, a veure, jo no vull retraure, o sigui, jo no dic que sigui l'únic, hi ha moltíssims i hi ha que defendre-ho, però clar, el meu paper en aquest moment és defendre, diguem, la memòria de Blasco, ja dic, a nivell recent, segle XX, per ahí, vull dir, personatge com ell, és que no ha hagut cap, i bueno, està Sorolla, que era el seu quasi germà, però d'alguna forma, valencians que han tingut aquest èxit a nivell mundial, s'obren, dicen, una mà. Tal qual. Sant Vicent, Lluís Vives, Blasco i Sorolla. Exacte. Segrelles, a lo millor un pau, però els Estats Units, bàsicament. Exacte. Bé, ara sí que tenim una anècdota divertida per a finalitzar, aquella condició que posa que ell estava a favor de l'homenatge sempre i qual fora de tots. I bé, jo crec que això és una conclusió en la que podem deixar-la. Sí, sí, de fet, l'Ajuntament de València, sense cap excepció, va recolzar l'homenatge, és a dir, fer-li una setmana d'homenatges a un valencià, sí, o sea, solament se va superar en quant a resposta per part del públic el moment en el que el 33 torna les seues despulles a València. Ixa va ser la més nombrosa de les accions que imagineu-nos que estem en l'any 33, que els mitjans de transport i comunicació eren molt diferents. Però jo dic, l'any 21 i l'any 33 són els actes més massius que ha registrat València. Molt bé, Àngel. Hem de deixar-ho en algun moment i bé, ha sigut ara, o sigui que ha sigut una hora llarga més que interessant. Moltíssimes gràcies per haver vingut i ja saps que tens la porta oberta per tornar sempre. Quan m'imiteu així estem a contar-vos cosetes de Blasco. Moltes gràcies. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.